L'equip de govern introdueix canvis al cartipàs municipal. Alfredo Vega, nou home fort del govern, assumeix la nova regidoria de l'aigua. És una de les dues noves àrees que depenen directament de l'alcaldia, juntament amb presidència a càrrec de Rosa Maria Rivera. Seguretat és per a Marc Armengol i neteja i residus per Amadeu Aguado. Bona nit, de seguida els detallarem més qüestions sobre aquests canvis en l'organigrama municipal. D'altra banda, també els explicarem com segueix aquest serial del procés de l'aigua. Per al dissabte 19 de març hi ha convocada una manifestació a Terrassa per reclamar una gestió pública del servei. S'espera que sigui multitudinària. Els convocants fan una crida a la mobilització. Doncs assumir el... També els explicarem com les xerrades de la policia municipal a les escoles alerten els pares dels perills d'internet per als menors. És una tasca de formació i sensibilització que dura tot l'any i en la que es posa l'accent en el bon ús de les xarxes socials. Just quan travessem l'equador del mandat, l'equip de govern ha fet una renovació del cartipàs municipal. No és una renovació molt profunda, però sí que hi ha alguns canvis significatius. Apareix la nova regidoria de l'aigua i àrees de pes, com neteja i seguretat, canvien de mans. Quan encara no ha arribat la meitat del mandat, l'equip de govern introdueix canvis al cartipàs municipal que seran efectius des d'avui mateix. Els ha anunciat l'alcalde Jordi Ballart aquest migdia, acompanyat dels portaveus Alfredo Vega i Miquel Samper. És un objectiu triple. En primer lloc, impulsar un nou cicle polític a la ciutat. En segon lloc, potenciar l'acció del govern en una sèrie d'àmbits estratègics. I en tercer lloc, encarar amb energia, amb il·lusió i amb cohesió el que és la segona part d'aquest mandat municipal 2015-2019. La principal novetat és la creació de dues noves àrees que depenen directament d'alcaldia. Una regidoria de l'aigua que portarà Alfredo Vega, que guanya pes al govern, i l'àrea de presidència a càrrec de Rosa Maria Rivera, que deixa la tinença d'alcaldia de drets socials a Lluís Amelgares. La resta d'àrees segueixen amb els mateixos responsables. També s'ha creat una comissió política, la d'estratègia de ciutat, amb la implicació dels dos primers tinents d'alcalde, Vega i Samper. Novetat és també Noel Duque com a regidor de comunicació i premsa, en substitució de Jordi Flores, que segueix amb cultura, i Amadeu Aguado, que assumeix neteja i recollida de residus. Pel que fa a seguretat, que fins ara portava Maruja Rambla, dependrà del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Altres canvis són els de turisme, que portarà Rosa Maria Rivera, i gent gran, que dirigirà Maruja Rambla. Molt clarament, la prioritat absoluta d'aquest govern municipal és treballar per Terrassa, el servei de Terrassa i el servei dels interessos generals de la ciutat. És el moment de centrar-nos, per tant, al màxim, de fer la millor política de ciutat possible, d'enfortir el govern municipal, de governar amb la màxima complicitat amb la xarxa d'entitats i associacions de la ciutat i, per suposat, de continuar oberts al diàleg i al consens amb la resta de forces polítiques. Ballart defensa que els canvis responen a la flexibilitat del govern per organitzar-se d'una nova manera que els ha de permetre complir els seus compromisos amb la ciutadania. Doncs veurem com aquesta nova regidoria de l'aigua gestiona el procés de municipalització. Un procés que tindrà el proper 19 de març una nova data a tenir en compte. La manifestació Terrassa en favor d'una gestió pública de l'aigua. S'hi esperen entitats i associacions d'arreu de Catalunya. Front Comú i crida a la ciutadania perquè participi a la manifestació en defensa de la democràcia i de la gestió pública de l'aigua que se celebrarà a Terrassa el proper 19 de març. Dues entitats, la Taula de l'Aigua i Aigua és Vida, la convoquen i la mobilització ja té el suport de 66 associacions d'àmbit local i regional. A la ciutat, la Federació d'Associacions de Veïns, la majoria de partits amb representació a l'Ajuntament, 20 de 27 regidors i dos sindicats hi donen suport. Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya i la primera de les grans que vol revertir aquest servei per gestionar-ho de manera pública, democràtica i ecològica. Per això, diuen, el que passi aquí serà important per a la resta. I esperem que amb Terrassa, que omplim Terrassa el 19 de març i que a partir de la recuperació de la gestió pública a Terrassa es generi una onada
en què molts altres municipis de Catalunya puguin optar per la gestió pública. La ciutat de Terrassa és lo suficientment important perquè això després porti endavant tota una sèrie de municipalització a nivell nacional. L'existència d'una nova consciència col·lectiva a Catalunya a favor de la gestió pública dels béns comuns, el menyspreu de l'empresa concessionària a les resolucions del ple, la condemna de la judicialització del procés i l'empoderament de la ciutadania per decidir són alguns dels arguments que els polítics han esgrimit per defensar el procés i per assistir a la manifestació. Els sindicats han garantit els drets laborals de la plantilla i han dit que aquesta serà la porta a la municipalització d'altres serveis. La manifestació tindrà dos lemes, s'escriu aigua, es llegeix democràcia i per una gestió pública i democràtica de l'aigua. Sortirà el diumenge 19 a les 12 del migdia de l'estació del nord de la Renfe i arribarà al Raval passant per davant de Mina, un quilòmetre de recorregut. Si fem cas a un informe del Consell Comarcal que s'ha presentat avui, el Vallès Occidental es va recuperant de la crisi econòmica mica en mica. Això sí, hi ha un clar avís que la seva sortida està associada amb un creixement del sector de la construcció, la qual cosa podria causar una segona bombolla immobiliària. En els darrers 3 anys, la comarca ja ha recuperat la meitat dels llocs de treball perduts durant la crisi i un terç de les empreses desaparegudes des del 2008. És una de les conclusions del flash socioeconòmic del quart trimestre del 2016 que elabora el Consell Comarcal. Segons aquest informe, l'any es podria acabar amb una situació similar a la del 2008 si es manté la tendència dels últims mesos. En l'últim any s'han creat a la comarca gairebé 16.000 llocs de treball i 344 noves empreses. Ara bé, aquesta ocupació ha perdut en qualitat. La contractació indefinida representa ara el 14% dels contractes, quan el 2009 era del 20%. El 86% de contractes temporals es concentren sobretot en contractes de menys d'un mes de durada i d'ocupacions de nivell formatiu baix. Tot i les bones notícies, el president del Consell Comarcal adverteix que la sortida de la crisi econòmica porta associada un creixement del sector de la construcció i alerta del risc d'una segona bombolla immobiliària. Però tenim un sistema de finançament dels ajuntaments que malauradament depèn en excés del sector de la construcció. Bona part dels nostres ingressos, una quantitat important dels nostres ingressos, es generen a través dels impostos de construccions, de l'impost de plusvàlues que ara està posat en qüestió, i per tant aquests són ingressos amb els quals els ajuntaments hi han comptat, que en aquests anys de situació de crisi econòmica han baixat d'una manera molt important, hem hagut de reajustar pressupostàriament els pressupostos en funció d'aquesta baixada en els tributs. Jiménez reconeix que els impostos derivats de la construcció són una important font d'ingressos difícils de renunciar i denuncia un cop més els problemes de finançament de les administracions locals. Amb tot, demana prudència i està amatents perquè la situació de bonança no es torni a escapar de les mans. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa també s'ha sumat aquest matí a les concentracions que s'estan fent arreu de l'Estat per reclamar la suspensió i la nul·litat immediata de les execucions hipotecàries. Ho fan en base a que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dictat diverses sentències sobre la clàusula del venciment anticipat, la qual considera que aquests procediments són contraris al dret comunitari o vulnera els drets humans. Amb aquestes clàusules, si un hipotecat no paga una quota, la banca pot reclamar el venciment de la hipoteca, la devolució de l'import prestat i també sol·licitar el desnonament. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea assegura que la legalitat del termini d'un mes que estableix la legislació espanyola és contrària a la normativa comunitària. La plataforma d'afectats per la hipoteca recorda que diverses audiències provincials ja han suspès les clàusules del venciment anticipat. L'exigència és que ho facin totes i que s'apliquin a tots els jutjats de l'Estat. Atenció, perquè a continuació els mostrarem unes imatges força espectaculars. Estudiants d'aeronàutica del campus de l'UPC van fer possible dissabte passat que dibuixos realitzats per nens hospitalitzats a l'Hospital de Sant Joan de Déu toquessin literalment al cel.
Uns dibuixos dels nens de Sant Joan de Déu arriben a l'estratosfera gràcies a un projecte dels estudiants de la Universitat Politècnica a Terrassa. La missió es va completar dissabte amb èxit, tot i el fort vent i les pitjors condicions atmosfèriques. Un equip de 20 estudiants de l'Escola Superior d'Enginyers Industrials i Aeroespacial de Terrassa, de la UPC, van llançar des de 20 quilòmetres al voltant de la localitat lleidatana de Seròs un globus estratosfèric amb 21 dibuixos realitzats per nens i nenes ingressats a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. El globus va arribar a 25.000 metres d'altitud equipat amb tres càmeres que van fotografiar les obres dels infants en la corba terrestre, les estrelles i el sol com a taló de fons. Finalment, i gràcies a la fiabilitat tecnològica desenvolupada pels mateixos universitaris i malgrat les males previsions meteorològiques, la missió es va completar amb èxit i els dibuixos han viatjat a l'estratosfera. Alguns dels sistemes de comunicació amb el globus de làtex de 1,5 metres de diàmetre i que funciona amb heli van ser creats amb tecnologia avançada pels mateixos estudiants de la UPC. A canvi, els petits artistes de l'hospital rebran un diploma que certifica la participació en aquesta singular missió, similar a les que es fan per comprovar aparells, càrregues i material que suportaran les condicions de l'espai. Aquest projecte forma part dels programes INSPIRE de l'Escola Superior d'Enginyers Industrials, recentment premiat per la Generalitat com a millor iniciativa d'innovació docent. L'objectiu és l'aprenentatge actiu dels estudiants a través de projectes reals que fan en hores extraacadèmiques. La policia està alertant aquests dies als pares dels perills d'internet per als menors. Sense alarmismes, els agents expliquen en unes xerrades els riscos que suposa per als escolars, l'ús d'internet sense control i, en particular, també els perills que poden haver-hi a les xarxes socials. La policia municipal ha encetat un cicle de xerrades per a pares i mares d'alumnes de primària sobre els riscos d'internet. Aquesta és la segona sessió al centre d'ensenyament al Cingle després de passar per la nova Electra. Sense alarmismes, els agents han explicat aquest dilluns els riscos que suposa per als escolars l'ús d'internet sense control i en particular dels perills que poden haver-hi a les xarxes socials. O sigui, els pares amb aquestes xerrades no es volen convertir en experts, sinó han de controlar, no saber més, han de controlar el temps que està en l'ordinador, on s'ha de posar un ordinador, quins problemes poden tenir, avantatges de la xarxa, perquè la xarxa té moltes avantatges. Però feta servir de manera dolenta o sense coneixement, es poden convertir en problema. Una mala idea seria posar-la en una habitació, ha d'estar en un lloc públic de la casa, no? Perquè has de controlar i has de mirar què és el que fa el teu fill o filla. No? Sota el títol Els orfes digitals es tracta de reduir la distància que separa els pares dels fills a l'hora d'enfrontar-se a l'entorn digital. Durant la xerrada s'han tractat els riscos potencials per als menors, però també s'han tractat els avantatges i les eines de control. Amb tota aquesta informació, els pares poden donar un suport digital més efectiu als seus fills. És superimportant que tinguem, que ens donin informació sobre el que es troben ells, més que res perquè nosaltres en aquest sentit som molt novatos. Llavors és una forma de que tinguem informació i puguem estar atents i estar alerta amb temes que ens puguem anar veient nosaltres. I els nens a la classe doncs, a vegades sorgeixen problemes que surten de xarxes socials i que és important que sapiguem gestionar-ho i sobretot vigilar-ho perquè és font de molta informació, font de molts de problemes i font de moltes també hi ha avantatges, no?, en tot això. Durant tot l'any la policia municipal fa una tasca de formació i sensibilització de diferents àmbits com l'assetjament, les drogues o la seguretat viària. La policia fa la xerrada sobre internet en els centres on les AMPAs ho demanen. L'Esplai i la Fera va engegar un moviment de protesta per aconseguir unes millors condicions per realitzar la seva activitat. Amb l'etiqueta La Fera dorm al carrer, el col·lectiu també volia fer veure que les entitats d'educació en el lleure sovint han de realitzar intervencions educatives en espais precaris. Aquest dissabte, la Fera ha aconseguit un primer objectiu, un local que li permetrà començar a tenir més autonomia. Per celebrar-ho, va celebrar dissabte una festa a la plaça de la Cultura, on hi van participar l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Jovent i Lleure Infantil, Noel Duque. Durant tot el dia hi van haver activitats de tot tipus i animació infantil des del matí fins ben entrada la nit. L'Esplai La Fera, però, diu que la lluita per millorar les condicions dels esplais ha de continuar. És un orgull per a nosaltres.
La plaça de Rosa Puig, al centre de la ciutat, tindrà una escultura dedicada al Cor Montserrat, coincidint amb els 50 anys de vida d'aquest col·lectiu. L'autor de l'obra és l'artista terrassenc Albert Novellón. A més, les obres d'adequació de les zones inclouen la millora de l'accessibilitat a l'escola municipal La Llar. Aquesta setmana han començat les obres d'adequació de la plaça de Rosa Puig, una actuació que inclou els treballs de millora de l'accessibilitat a l'escola municipal La Llar i la instal·lació d'una escultura dedicada al 50è aniversari del Cor Montserrat, donada a la ciutat per Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La intervenció consisteix bàsicament en l'eliminació dels diferents nivells que té la plaça en l'actualitat i, per tant, l'enderrocament d'un seguit d'esglaons. També es trauran de la plaça altres elements que poden suposar un obstacle i se substituirà la font actual per una de nova, adaptada a persones amb mobilitat reduïda. A la plaça s'instal·larà l'escultura que Amics de les Arts ha cedit a la ciutat per commemorar el 50è aniversari del Cor Montserrat. El seu autor, l'artista terrassenc Albert Novellón, ha dissenyat una obra realitzada en pedra arenisca vermella de 4 metres d'alçada i un d'amplada. La nova configuració de la plaça es completarà amb 4 nous arbres. El projecte d'adequació contempla la plantació d'aquests exemplars d'aurons, que tenen una càrrega simbòlica important perquè d'ells s'ha extret tradicionalment la fusta per a la construcció d'instruments musicals. La intervenció té un termini d'execució de 8 setmanes i és executada directament pel personal municipal del Servei de Gestió de l'Espai Públic. Aquests dies s'estan fent diversos actes per commemorar el Dia Internacional de la Dona. Diumenge, al Víter, l'associació Bici Terrassa Club va organitzar l'anomenada Pedalada de la Dona. Hi van participar 37 ciclistes que es van aventurar per un extens recorregut per la ciutat de 20 quilòmetres, que passava per carrers i places amb noms de dones, com per exemple la placeta Adelina Gregoriano, el Monument de la Dona Treballadora, el carrer de les Campiones Olímpiques i el Torrent de les Bruixes, entre molts altres indrets. El Víter ha celebrat l'èxit de la convocatòria anunciant que repetirà l'experiència, això sí, dividint el recorregut en dues parts per no fer-lo tan llarg. Bones notícies per als aficionats agrencs de l'hoquei herba, i és que la Federació Espanyola d'Hoquei ha comunicat aquest dimarts a la tarda que l'Atlètic Terrassa serà l'organitzador de les Final Four de la divisió d'honor masculina i femenina d'aquesta temporada. Així doncs, el club de Can Sala s'ha imposat a la resta de candidatures presentades, agafant així el relleu del Club de Campo de Madrid, seu de la fase final d'aquesta competició l'any passat. Els partits es dividiran en 3 jornades, els propers 12, 13 i 14 de maig. Seguint la fórmula de les últimes edicions, el divendres 12 es disputarà les dues semifinals femenines, el dissabte 13 les semifinals masculina i la final femenina, mentre que el diumenge 14 de maig serà el torn del partit que decidirà el títol masculí. Recordem que fa 2 temporades Terrassa ja va acollir la Final Four de la Lliga, tant en categoria masculina com en femenina, concretament a les instal·lacions del Club Egara. I divendres comença la Copa de la Reina d'hoquei patins i el Cobés Esfèric ja sap qui serà el seu rival als quarts de final. Serà el Manlleu, equip teòricament superior i que agafa les terrassenques en el pitjor moment de la temporada. La competició del CAU, però, ja se sap que sempre pot donar sorpreses. El Club Patí Manlleu serà el rival del Cobés Esfèric als quarts de final de la Copa de la Reina d'Hoquei Patins, que arrenca divendres i per 4 any consecutiu al Lloret de Mar. Aquest dilluns s'ha fet a l'Ajuntament d'aquesta localitat el sorteig d'aquesta competició, on hi participaran els 8 primers classificats de l'Hoquei Lliga al final de la primera volta. L'Esfèric jugarà l'última eliminatòria de quarts de final a 8:45 del vespre. El conjunt que dirigeix Santi Lluet s'enfrontarà al quart classificat, esquivant els 2 equips més potents de la Lliga, el vigent campió de la Copa, l'Hostelcur Gijón i el Voltregà. Tot i això, en cas de passar semifinals, les agarenques s'enfrontarien al vencedor de l'eliminatòria entre les Asturianes i les Roces de Madrid. El duel català entre el Voltregà i el Vigues i Riells inaugurarà l'eliminatòria de quarts de final a 4:00 PM. El guanyador d'aquest partit s'afrontarà al vencedor del Palau Plegamans contra el Liceu Gallec, que jugarà a 6:45. En l'únic precedent d'aquesta temporada, l'Esfèric va vèncer 3-2 al Manlleu. Tot i el quart lloc de les usonenques a la Lliga, el balanç en les darreres 5 jornades és d'una victòria, un empat i 3 derrotes.
Les agrenques, però, tampoc arriben a la Copa en el seu millor moment, ja que encadenen 6 derrotes en els últims 7 partits. Una xifra molt perillosa perquè han passat de mirar les primeres posicions a lluitar per no baixar de categoria. Ara mateix ocupen la desena posició amb 19 punts a només 3 de les places de descens. Les semifinals de la Copa es jugaran dissabte a les 11 del matí i a la 1 de la tarda. La final, que està programada pel diumenge a les 6 de la tarda, serà retransmesa per la xarxa i es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. I en la Copa Catalunya de bàsquet, sort diversa per als equips terrassencs. La Jetco Esport va guanyar el seu partit contra el Draf Gramenet, mentre que el Club Natació Terrassa va caure a casa davant del GIEC. Les de Vicente Gómez ocupen la desena i última posició. Cara i creu pels dos equips agarencs que competeixen a la fase d'ascens de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. La cara va ser la Jetco Esport, que diumenge feia un gran partit i derrotava per 65-56 el primer classificat, el Draf Gramenet. El conjunt de Rafa Gutiérrez va sortir molt endollat a la pista i ràpidament va agafar un avantatge de 10 punts gràcies a l'encert del seu tir exterior. Destaca sobretot els 26 punts aconseguits per l'alè nord-americana Kristen Carr. Al descans, la Jet guanyava per 36-26, un coixí de punts que va mantenir en els dos últims quarts gràcies al bon treball defensiu i a l'encert en atac de les jugadores més determinants. En aquest partit va debutar una nova nord-americana a les files locals, Marit Sharp. La creu de la jornada va ser el Club Natació Terrassa, que va perdre a casa contra el GIEC de Girona per 46-54. Partit molt equilibrat en el primer temps, amb mínimes avantatges per als visitants, però que les agarenques sempre s'encarregarien de neutralitzar gràcies a la seva línia exterior i als punts aportats per la nord-americana Colin Smith. Al descans arribava amb empat a 30, una igualtat que es va mantenir fins als últims 5 minuts. Amb un tempteig de 44-47, la GIEC va trobar amb més facilitat la cistella agarenca i es va acabar emportant el triomf. Després de celebrar-se la segona jornada de la fase d'ascens, hi ha un triple empat a 2 victòries i 8 derrotes entre la Jet 8a, Viladecans, que és 9è després de guanyar aquest cap de setmana, i Club Natació Terrassa, que ocupa la desena i última posició. El conjunt de Vicente Gómez seria ara per ara l'equip que disputaria la promoció per la permanència d'acabar així la competició. I acabem els esports amb natació, amb la bona actuació del Club Natació Terrassa en el torneig disputat aquest passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong, a Sabadell. D'entre els nedadors terrassencs cal destacar Albert Puig, que es va penjar fins a 4 medalles d'or. El Club Natació Terrassa va sumar 15 medalles al trofeu Club Natació Sabadell Memorial Paulus Wildeboer, quarta prova del circuit català de trofeus de natació, Gran Premi Diputació de Barcelona, que es va celebrar el passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong. Albert Puig va brillar en la delegació garenca, sumant els 4 ors del seu equip. El terrassenc va imposar-se en els 50 i 100 metres braça, així com en els 50 i 100 papallona. La canària Cinti Álvarez també va pujar 4 cops al podi, va assolir la plata als 50 metres esquena i es va penjar el bronze als 50 i 100 lliures i als 100 metres esquena. Al seu torn, David Benítez va obtenir 3 medalles de bronze en acabar tercer als 50 papallona i als 50 i 100 metres braça. Finalment, Carla Campo i Evelyn Álvarez van acumular 2 medalles cadascuna. Campo va fer-se amb la plata i el bronze als 200 i 100 metres papallona respectivament, mentre que Álvarez va finalitzar segona als 100 braça i tercera als 200 metres estils. Al marge de les medalles, el Club Natació Terrassa va totalitzar 21 places de finalista A. Aquest diumenge el Teatre Alegria ha viscut la representació d'una obra molt especial. La companyia La Conquesta del Pol Sud ha explicat una història sobre els desapareguts de la dictadura argentina en la que la protagonista és la mateixa actriu que surt a escena. Clàudia és la història real de Mercedes Landa, que als 22 anys va descobrir que era un dels nadons robats durant la dictadura argentina del general Videla. Clàudia Victoria Poblete-Hlaxic és el veritable nom de la noia que ha crescut en una família de l'entorn militar de la dictadura argentina. El que no podia imaginar és que era filla d'una parella dels 30.000 desapareguts del règim, un cas particular que parla de la història col·lectiva. Clàudia és la veritat en escena que submergeix el públic en un dolorós procés de com es coneix i recupera una família que portava anys buscant-la. La companyia La Conquesta del Pol Sud ha coproduït aquest espectacle amb el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, el Festival Grec i el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, i que aquest diumenge ha portat al Teatre Alegria. Amb aquest muntatge, el CAET assumeix el repte de programar teatre contemporani amb propostes noves i agosarades.
I fins al dia 1 d'abril es pot visitar als Amics de les Arts l'exposició fotogràfica Bulefam de Javier Celemín en una activitat emmarcada en el Dia Internacional de la Dona. Nascut a Colòmbia, Javier Celemín ens proposa una mostra lluminosa on les dones que ens descriu l'escriptor Mario Vargas Llosa omplen els carrers de Barcelona en la seva més perfecta esplendor. El fotògraf ens mostra el que la càmera equipada amb un objectiu fix registra amb unes models que accepten ser retratades. Aquestes dones comparteixen de forma empàtica els secrets que només el fotògraf els hi pot reclamar. Amb imatges d'aquesta exposició de Bulefam, acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit.